Recepta dels panellets. Ingredients. Un quilo d'harina d'ametlla. Mig quilo de sucre glaç. 2 patates bullides i un ou. Barregem sucre amb farina d'ametlla. Pelem la patata i l'aixafem. Afegim la patata a la barreja entre sucre i ametlla. Després afegim ous a la barreja. Treballem la massa fins que no s'enganxin els dits.